Son Goku, li he de dir una cosa molt important. Com heu pogut saber que arribaria exactament aquí? D'aquí a 3 anys, cap allà a les 10 del matí del 12 de maig, apareixeran al cel d'Onilla un parell de monstres. Són aquests noiets somrients els que ens has dit que fan tant de mal en el futur? Sí, són aquests. Tenen un poder terrible. No és d'aquest món. Només els podria descriure com uns monstres. Són massa forts! Massa forts! Qui són? Venen de l'espai exterior? No, són androides. No han nascut a la Terra. Els ha creat un científic boig, el Dr. Gero, que havia treballat per l'exèrcit de la cinta vermella. I a mi saps què em passarà? També m'eliminaran els monstres? Molt aviat tindrà una malaltia que els metges no li podran curar. I vostè morirà. Què? És que hi ha una criatura viva encara més terrible que els androides ara mateix vivint en aquest planeta. Un cor petit se n'ha anat a veure el totpoderós per ser un de sol un altre cop. Ara sóc un namaquia que ha oblidat el seu nom. És la màquina del temps en què va arribar el Trunks, però no us ho creureu, està tota feta amb el vent. Però què vol dir això? L'equip ha caigut en les mateixes circumstàncies que han provocat l'incident. Creus que potser ha sigut el monstre que ha sortit d'aquell ou? Tot això és d'allò més estrany. No hi trobo cap explicació. Agafo l'energia dels altres quan som vius. Com pot ser que un monstre com aquest tingui l'energia d'en Songoku, d'en Cor Petit, d'en Vegeta, d'en Freezer i fins i tot del seu pare? Necessito tota l'energia dels androides A17 i A18. L'única opció és destruir-lo abans que pugui absorbir l'energia de l'A17 i l'A18 i arribar a la seva forma perfecta. Si vol absorbir l'A17 i l'A18, que ho faci, perquè el mataré igualment.